Catalunya, en Catalunya, estem preparados i preparades per a ganar o per a perder un referèndum. A Catalunya estem preparats i preparades per guanyar o per perdre un referèndum. I vostès I vostès? ho dic perquè fa quatre anys un ple com aquest era impossible. Era impusipla. Ay, amigo, ¿qué pasará de aquí a cuatro años? Muchas gracias.